El cas és que el preu que s'ha de pagar val la pena perquè el Villarreal, insistim, ha recuperat la sexta posició i ja després dels marcadors tant de l'Atlètic Club com del Getafe manté la sexta posició, plaça de competició europea, en este cas de la Copa de la UEFA, un club que va tindre problemes esta temporada per, en el començament de la Lliga, però que és un club que continua creixent. 11 anys en els que han sigut constants les alegries que ha donat a la seva afició. Convertint-se pràcticament en un històric de la primera divisió i possiblement no eren molts els que auguraven una trajectòria tan destacada com la que porta protagonitzant el Villarreal des que va aterrar a la màxima categoria del futbol espanyol, però com dèiem, ja han passat 11 anys i demà s'estrena a Villarreal un documental que replega els grans moments d'esta aventura i esperem en dates pròximes poder oferir-los este documental així a Televisió Valenciana per a ús i disfrute dels seguidors del Submarí Groc. Així va un xicotet aperitiu. Onze temporades duel Villarreal celebrant gols en primera divisió. Temps suficient per emprendre la realització d'un documental. És el que han fet Cristian Font i Pasqual Ibáñez. A partir d'un grup de gent més o menys representativa, mostrar aquesta realitat en Villarreal i com està, com ha afectat i com ha transformat una ciutat de 50.000 habitants el fet de tindre un equip en l'élite. Companys periodistes, jugadors, penyistes i, com no, els aficionats són els protagonistes del documental. Entres, te metes ahí, haces cuatro fotos y firmas al que puedas y luego ya, mientras empiezo yo el programa, luego te llamo, porque si no firmas ahí se mueren, llevan todo el día esperándote. L'obra serà presentada demà en societat en l'Auditori de Villarreal. No se ho poden perdre. Tampoc ens podem perdre...